¡Ey! Jeje, ¿qué pasa? Hola, Centola, Toti se te va de sempre. Com estem, amics? Molt bé, Mira, jo tinc unes ulleretes noves. ¡Mama, que tinc ulleretes noves! Ah, no, que tú me las has comprado, coño. Entonces, pues a toches de mes, coño. Com esteu? Com està ahí la cosa? Atenció, perquè com sempre jo vinc a criticar algo, perquè, no sé, me ve això així de criticar. El cas és que l'altre dia, ja fa un temps, pues estava entrenant en el gimnàs y de repente pues va a sonar una canción de estas aixina de niggas bronxeros de estos, de los barrios bajos de Nueva York y Los Ángeles y estas cosas. Y agafa el meu entrenador y me diu, hòstia, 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 así esta cançó com collons sonaria en castellà, o més encara, com collons sonaria en valencià. Después, claro, se queixen de los grupos estos indies que hablan de plastificar su alma en nubes de metal. Yo qué sé, ¿sabes lo que te voy a decir? No te sentí, obviamente, pero es que esto tiene un antecedente. Els anglesos que también son muy raros. Lo que pasa que no se n'adonem. Bueno, pero a lo que anem al lío. Que yo lo que vaig a fer va ser posar-vos 2 o 3 exemples para que digueu, coño, que gilipollas de lletres estava escoltant jo, que mai m'ho havia plantejat, que gilipollas. Però sí. La primera de totes vull que siga la que en aquest moment que se va plantejar este dubte està de m'escoltar. I got the sauce, de Lil Jon. I got the sauce, I got the sauce. My daddy a boss, my mama a boss. So I got the sauce, I got the... Vale, o sea, a veure, literalment lo que és la peça principal de la lletra, diu I got the sauce, my mama a boss, my daddy a boss, I got the sauce. O sea, anem a veure, ¿qué mierda es esta? Por Dios, ¿qué cojones pasa? O sea, a veure, tinc la salsa, ma mare una jefa, mon pare un jefe, tinc la salsa. Que tinc la salsa, ma mare una jefa, mon pare un jefe, jo tinc la salsa, boom, nigga. Per favor, per favor. La segona mix és una cançó d'un grup que se diu The Cranberries. Los Cranberries, coño, que té una cançó que se diu Zombie, tal qual. I tu diràs, pues una cançó que tindrà un estribillo en plan... No. El estribillo es In your head, zombie, zombie, zombie. No, en serio, escolteu-la. Pues sí, ya está, o sea, un estribillo aixina, que diu en el teu cap, zombie, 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 y ya está, fórmula perfecta, o sea, vull dir, ara jo puc agafar i dir en el teu peu, cagallo, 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 oh, ya está, un altre temazo, he triomfat. Ara, no se penseu que la cosa va soles en cançons, que també els grups tenen pa rato. Tenim noms com The Killers, ¿vale? The Killers, los matadores, o sea, es como, ojo, que soy un killer de la pista, niño, a mí no me raye. O sea, grupazos, grupazos de Rolling Stones. ¿Qué Rolling Stones? Si de Rolling Stones significa las piedras rodantes, señora. O sea, vamos a ver, los cantos rodados. O sea, ¿cuándo vas tú a una discográfica y dices, mire, perdone, queremos hacer un disco aquí chulo tal? ¿Y cómo vos dieu? Los cantos rodados.
Pues nada, vamos a hacer 8 discos, y se feudeó. Es que ara algú me vindrà i me dirà és que no, perquè los Rolling Stones no se té que traduir literalment. Me dona igual, si no el vídeo no té sentit. O si no, ¿qué? Los Beatles, The Beatles. Los escarabajos. En quin moment una tia passa de fer ¡ah, una cucaracha, que asco! A fer ¡oh, una cucaracha! ¿En serio? O sea, anem a veure, o una cosa o altra, o te asusta o te moja las bragas. Es que lo que fa al final és que no relacionem bé els conceptes i se fem un lío en la vida. I això no pot ser, senyors i senyores. Això està mal. Bueno, i ara ja, per a despedir-me, vull posar una cançó que ja és l'estribillo que directament han dit ¿pa què? Pa què anem a fer un estribillo si podem fer sons a l'azar? Saps el que te vull dir? I segur que l'heu escoltat. És més, sé que l'aneu a escoltar en este vídeo i que aneu a estar 5 dies cantant el puto estribillo perquè se pega que flipes. I és la següent cançó. Maná, maná. Maná, maná. Maná, maná. Vale, va, prou. O sea, ja està. Ja el cap m'ha explotat i ja no dóna pa més. Aixina que, com sempre vos dic, escolteu aquestes cançons si vos dona la gana, que són boniques encara que sense sentit, i disfruteu molt de la música, conyo, que la música és molt bona sempre. Bueno, no és molt bona sempre, però la música en general té una bona funció social. I dit això, passeu-ho bé estos dies, fins a que torni a pujar un vídeo, disfruteu i, com sempre, fins una altra. Hello? Okay, just a second. It's for you. Maná, maná. The question is, what is a phenomena? The question is, who cares?